L'exposició és un poc la meva mirada com a persona. Crec que llegeix perquè jo en públic no ho desastre. Com a persona que on passa enrere per veure el bosc i no l'arbre. El bosc representa una societat totalment alienada. Més pendent de per què un dia contra o un dia per la dona que tracta empatitzar i preocupar-se a veure les coses. Tot el que s'ha dit en el manifest, totes les dificultats que planteja avui dia la societat cap a la dona, que hi ha molta gent que no vol. Aquesta obra no vol ser una veritat o representació absoluta de la violència cap a la dona, de la societat cap a la dona. Aquesta obra és la mirada en el bosc, sent conscient que pot ser que hi hagi coses que encara no s'han descobert. Tots han crescut en una societat patriarcal, tots som masclistes. Jo soc masclista, encara que intenti millorar, aprendre i tot això. La història d'una vida, la història que pot ser qualsevol dona, la història de com una societat masclista oprimeix, maltracta i mata. Mitjançant el recull d'aquestes 15 fotografies intenta expressar diferents sentiments en el transcurs d'una vida qualsevol, ja sigui judici social, desesperació, la violència masclista, el micromartirisme, l'agonia, la por. Per sort, de cada vegada i encara és insuficient, hi ha consciència d'aquesta violència, però no basta. Poden retratar-la amb aquestes expressions meravelloses d'Anna Maria del Camí, que és la lota que està en la fotografia. Podem detectar-la, però no podem erradicar-la. L'educació és un de grans pas, des de la meva opinió, però em queda molt de camí. Tant com un nen de 4 anys que ha estat criat i educat en la igualtat, en què no hi ha problema en escollir el color rosa o de tenir una cuineta de joguets a casa, un dia ve i et diu que això és de nina.